L'Audiència de Girona ha reobert el cas del nen robat de Banyoles. Joan Coll Corominola vol recuperar la seva identitat de naixement com a Juan Francisco Beamonte Isern. El banyolí assegura que la seva adopció va ser il·legal i porta 9 anys investigant i lluitant per aconseguir que se li reconegui qui és en realitat. Es tracta d'un dels casos de nens robats més documentats. Des de fa 9 anys està buscant informació i investigant sobre la seva adopció i, entre altres, ha trobat una partida de naixement falsa on consta com a fill biològic dels seus pares adoptius. Primer va fer una demanda pel jutjat penal que no va prosperar i més tard va presentar tota la documentació que ha aconseguit com a prova en una demanda civil al jutjat de família. Després d'un any, la jutgessa va arxivar el cas. Ara l'Audiència de Girona l'ha reobert. La interlocutòria diu que el jutjat no la podia haver admès a tràmit i més tard arxivar-la al·legant que havia caducat. El banyolí explica que, tot i ser un dels casos millor documentats, està trobant molts impediments al llarg del procés. Tot i això, assegura que no pararà fins a arribar, si calgués, a les últimes instàncies. Aquí, per mi, no és un gran triomf, perquè han passat, des que van presentar la demanda, molt recurs i això, i han passat 24 o 25 mesos. No sé el que trigarà ara, val? Però com més dies passa, per mi és més patiment, perquè vull tenir tot això liquidat. Però no acabaré, vull dir, si ho torno a arxivar, ho torno allò, no acabaré ara fins a anar a Europa. Irem allà on te faci falta. Des que va començar a sospitar que la seva adopció no havia estat legal, quan va conèixer una cosina de sang a través d'internet, la relació amb els pares que el van criar ha estat nul·la. L'afectat explica que, segons les declaracions que van fer els jutjats, accepten que es canviï el nom, però no volen fer-se càrrec de les costes dels judicis ni reconeixen cap mala fe amb l'adopció. Ara l'adopció era legal, de tots els papers que he trobat, no diuen res. Jo que ells ho van fer, tot sense cap mala fe. Una persona sense cap mala fe, o sigui, ja amb la partida de baptisme sol, sapiguent que jo ja estava batejat perquè en la partida de, o sigui, en la demanda d'adopció van presentar aquesta partida de baptisme, perquè me tornen a batejar. I ho he acabat d'entendre, perquè en l'any 77 es va fer una filiació com a fill biològic d'ells. Entre la documentació que ha recopilat hi ha papers que demostren que ja vivia a Banyoles un any abans de la demanda d'adopció, així com les dues partides de naixement, dos certificats de bateig o una carta on es declara a Juan Francisco Beamonte pròfug.